Bon dia, sóc Antoni Vizcaíno Puche. Vaig néixer en Iecla el 29 de novembre del 1943. La meva família està així abans de la guerra. Primer vivia en Beneixida i després la guerra va passar a viure al terme de Castelló, a la casa d'Uberos. Mon pare venia abans i després de la guerra així a segar el blat, que primer se feia blat, després se plantava arròs i després se segava arròs. I quan acabava la feina d'ací, se n'anava a Iecla i vivien la meva família, ma tia Àgueda, que era germana, vivíem en la casa, era casera d'Uberos, i en eixa casa vivíem nosaltres, en companyia d'ella. Quan encara no tenia un any, anaven a llevar la roba a la bassa d'Utxera, perquè nosaltres vivíem en el secà, en Alto Riego, i caic en la bassa i en el babero i ma tia en una sarpà en trau. I en salva, la primera volta en ma vida, me salven de morir ofegat. Cantàvem una cançó quan eren xocotets que es dia per ordre del senyor alcalde, s'estilaven tots en castelló, per ordre del senyor alcalde s'ha provat que aquell que posa un pardal dins d'un forat, si el pardal és llarg i el forat és curt, pagarà una multa de 5 duros i el pardal perdut, i tots morrien. Això, mosquits n'hi havia ni rentelles i nosaltres no teníem diners. La filla de Pepica Ubero, que era a casar en Vicente Fortuna. Bueno, ixos no tenien família, quan venien ixos, no tenien família i sempre volia que anàrem en ells a la venta i em contava que havia estat en la divisió sud i tal. I anàvem a nedar a la bassa de Poveda, la bassa de Pepito Poveda, que és una bellíssima persona. Sempre mos ha tractat en educació. Era meravellós l'home aquell perquè li xafàvem l'hort i tal. I a la bassa de Poveda, tenia 7-8 anys, estava plena, em esbare i caic de l'escaló i també estava ofegant-me. I Vicente Fortuna, de la divisió sud, em va salvar la segon volta a la vida en Alto Riego, la segon volta. Tinc molt que agrair-li a Matilde Vidal perquè era una dona que em donava berenar, quan resàvem el rosari i em donava de berenar, un berenar millor que el que jo tenia en casa. Però ell, el fill, tenia un fill que li deien Eusebio, una filla Matilde i Lluís. Lluís i jo no teníem ganes de resar, però si no resàvem, mos marmolava. Però jo, el que més m'agradava, més que el berenar, és que Eusebio Ubero era més alt i més fadrí que jo. I la roba que no li venia bona me la donaven a mi. I jo estava content en Eusebio, en aquesta família. Che, la millor roba que té. Che, quan jo estrenava uns pantalons d'ell, era millor que els que em compraven a mi. Es notava les camises, els jerseis, tot. En aquesta edat anàvem a escola a la fàbrica. I anàvem una hora. Les xiquetes de la barraca, Maribel, la meva cosina Lourdes, que era filla de mon tio que vivia en la casa del curro. I anàvem a peu, el camí per asfaltar. I quan plovia no anàvem, perquè no teníem impremiable. No teníem impremiable, teníem espardenyes. Jo, fins que no vaig començar l'obra, no vaig poder tindre sabates. I don José de la fàbrica mos tractava molt bé, no mos feia cantar el cara al sol, igual que així en el poble i tot això. I tenia un timbre i ahir mos parava. I vaig observar una cosa. Quan jo baixava del secà, la gent, alguna gent, més o menys, en dia despectivament el castellà del secà. I s'enganyaven perquè vivien al Torriego. En castelló el terme jo no l'he conegut secà mai. En casa sí que he conegut vinyes. I quan anava a Iecla em diuen el Vizcaíno, és del xiquet del carrer. Jo vaig néixer en el carrer La Morera número 11, al costat del campanar allà. I això se'n diuen, tenien alegria de veure'm perquè volien molt a la Ribera, perquè anava molta gent a la Ribera a treballar. El Vizcaíno de la Ribera, el Vizcaíno, no era el Vizcaíno d'allí, sinó el de la Ribera, els nebots de la meva germana, que tenia una germana a casa allí. Bé, era... I jo dic, estos que no em coneixen... M'estranyava, a mi. I el que m'integra a mi és els meus amics de Castelló és Pasqual Martorell, que és una altra gran persona per a mi i per a la meva família, perquè era de la classe mitja, era un home molt educat i a ma tia la tractava
com si fos la tractava en educació, no és que ell econòmicament era més fort, la tractava de tu a tu, se va quedar, i era una alegria quan venia a casa. I aquest home ens donava la remulla i tenia un encarregat que era Salvador Talents, el pare del meu amic Vicente Talents Escalera. I se va morir sa mare també jove. I entonces el Vicente Escalera venia amb son pare, tenia un germà que deien Salvador i la germana, venia amb son pare i també va vindre allí, venia a casa per aula, venien per aula, no tenia bicicleta. Hasta que mon pare no podia comprar-me la bicicleta, ni tenia rellonge, però aquell Vicente, che, vine-te'n, que jo tinc bons amics, Román, Pepe, Salvador, baixa al cine, baixa... Jo només baixava i comprava un TVO del Guerrero l'Antifà que valia 1,25, que no tenia ni per cine, bueno, el cine valia una peseta, però jo m'estimava més llegir. Els cepillos de des que tirava me'ls portava, perquè ningú mos llevava en la boca, hasta que no va vindre la meva germana de València en els cepillos que bullíem en aigua pa després, i després no tenien diners per crompar-nos pasta pels dents. Vull dir que jo he passat molts anys sense poder-me llevar la boca, vull dir, no entrava en la cultura de la meva família, no se la llevava ningú. Aplega mon pare fent un sacrifici i me crompa una bicicleta de Can Rafael Escuriet, una bicicleta Orbea que li va costar 300 pessetes. I aquest dia me la va pujar, no me'n record de qui, me la va pujar la bicicleta que estava entreguent lo de, allà en Santa Anna, lo del tio Tintorer, i vaig anar des de la casa Ubero a peu, i quan jo agarré la bicicleta i puja, che, vaig a dir-vos, l'alegria més gran de tindre un vehicle en ma vida va ser ixa bicicleta. Quan el meu fill Jordi em va regalar un BMW, no vaig sentir aquesta emoció. La emoció més gran de tindre un vehicle de peu va ser la bicicleta. I després vaig a dir-vos la veritat, tota aquesta infantesa no tenien diners per comprar fruta. Jo ajudava al capità Iborra a replegar-les, als Oberos, als Penyalbes, a tot això, es ajudava i mos donaven fruta. Però quan no, jo a furtar fruta, perquè no tenia diners pa. I mon pare dia, i el pare això, dia, mon pare dia, que el roba un ladrón, li fotem fruta al més ric de Castelló, i que dia, que li roba un ladrón, tiene 100 anys de perdó. Perquè ixe pagava un duro menos per jornal i mon pare no volia anar pa d'ell. I saps, de dir, era una qüestió sentimental, de dir, i en tot eixe temps, quan jo comença ja a baixar en els meus amics, que tenia 12, però els més amics que sempre recordaré és Vicente Talents, després Román Puertos La Mata, després Adrián Bravo de l'Assumpción i després José Espósito i Salvador Puerto, que era cosí germà de Román Puerto. I això és per mi, en segur, com a germans. Les havia donat la sang. I la vida. Perquè i això són els que a mi em van integrar en Castelló. Criaven bous de l'Hermandat per poder treure diners per mitjar. Vull dir, la preocupació, jo he conegut la coca de Daxa, però jo la tastava quan estava acabat de fer, perquè l'endemà estava com la teula, per capritxo, però a mi jo no patí fam, però sí que patí necessitats i misèries. En la roba, en el menjar, en les sabates, de dir, jo em crompava una sabata en Calvero que valia una peseta i quan arribava a la Font de Poveda els tenia trencats i després me pegava el puro ma abuela, que era una carlista, i me pegava el puro que era un astrosaor. Ma abuela jo la tenia avorrida perquè ho ha dit, vos ho ha contat abans com era, si jo vos ho conté altra vegada, de dir, ma abuela era catòlica, apostòlica i romana i carlista. I resava totes les dies el rosari i me volia obligar-me a mi, però mon pare va dir que no li fera cas. Però jo no la volia, perquè em va dir una volta que, parlant de ma mare, que jo apenas vaig poder viure en ella, que les hijas de sus hijos, les hijas
de ella sí que eran, los hijos de sus hijas sí que eran sus nietos, los de su nuera no los podía hacer cierto. Això em va ofendre i la vaig avorrir hasta que em vaig fer adult, per tota la vida. Com tots els xics, el meu líder deportiu era Emilio Aznar i el meu líder era Peñalba. I ells tenien unes nòvies més guapes, eren guapíssimes. Clar, els meus líders tenien la nòvia guapa, doncs jo volia una nòvia guapa perquè volia imitar-los. Perquè de dir, i efectivament, hasta que no vaig trobar la meva dona, pues, ja als 18 anys, pues, jo, la meva ambició era això. Vaig anar en algunes xiquetes, Grimaltos també no tenia família, i va dur el seu nebot de Madrid, de la dona era de Madrid, va dur Sisto, i en vacacions venia la germana que li diuen Conchi, que era una xiqueta rúbia, era prou bé. I jo en ixa vaig anar i em vaig assentar, això ja quan tenia 16 o 17 anys, no me'n recordo ara l'edat. Venia tots els estius així i me pareixia molt guapa i m'assentava. I un dia en un nodo de la pel·lícula en el California va eixir el ministre Soler i dic, ixa és un mentirós, i així em va dir, Antonio, no hables así en público, porque te puedes perjudicar, porque en Madrid los que piensan como tú los perjudican. Veig a la meva dona una volta en el cine i treballava en Carlos, uno d'allí, i li dic que me la presente, i me la presenta, i vaig, i vam començar a anar, me presenta d'ella i els amics, i vaig començar. I jo estava, xe, molt, molt content. I el dia 10 de maio del 1962, ella complia 15 anys. I el dia 18 em tanquen a mi. Ve la política social, veiem a casa a les 3 de la nit, desperta, i el meu pare estava de temporada per la Marina, estava per Sueca això treballant, i el meu germà i els meus cosins, només estava el meu cosí Justo, ve la política social, l'acompanya la Guàrdia Civil, i a la casa d'Ubero i em detenen. I no em troben, en la meva habitació, no em troben xes de propaganda. I el meu cosí Justo, quan me s'emporten a mi, diu, què vais a fer? Os lleváis a los trabajadores y dejáis los fargandanes aquí. Para eso os pagan. Y aquello, usted se calla, o si no, lo llevaremos a usted también. No me callo porque tengo razón, porque mi primo es honrado y trabajador. Li va plantar cara a la política social. I això es va vindre a entrenar-lo la Gestapo. Bueno, mos detenen i mos porten al quartel. Allò era, havien detingut abans el senyor Lorenzo Delgado Puente, que era la tercera volta que l'havien detingut. El dia abans havien detingut el sastre Seguí i el meu amic Vicente Fallos. Que Vicente Fallos, quan jo es comença els 13 anys a la musical, és el que m'introduix en el Partit Comunista donant-me el món obrer, deixant-me els llibres a l'ITES en va la muntanya, la madre i Espartaco. Que això estava prohibit, llegir-lo. I mos porten al quartet, quan mos pugen allí, n'hi havia un alt i l'altre baixet. I l'alt diu, ja puedes contarlo todo, que lo sabemos todo. I en si jo en el cotxe, pues si lo sabes todo, ¿para qué te lo voy a contar? I jo, cuando lleguemos al pueblo ya hablarás. Y arribem al cuartel, estaba el sargento Belinchón. Era el 18 de mayo, feia fred, el senyor Lorenzo estava en gabardina, estava tot banyat, l'havien amorrat a Ferrar, els xiquets de la Guàrdia Civil plorant. Això no m'oblida, n'hi ha escenes en la vida que no s'obliden mai. Els xiquets plorant, destillits. I m'entren allí i ens diuen, vinga, que era la huelga d'Astúria del 62, dels mineros. M'entren allí, vinga, a hablar. I tot el que en dia, com ja havia caigut, perquè entonces formàvem una cèdula, Adrián Bravo, Vicente, que era el jefe de la cèdula, i jo, doncs jo sempre, no estic de dir, jo sempre culpava tot el que estava allà en València, tancat. Per això, qui te portava els llibres? Què diners has donat a Astúries? Un duro. Un duro. Vaig donar tres, els vaig enganyar, però... I s'enfada el grandot i es comença a pegar-me hòsties
a dreta i a esquerra, que no sé les que em va pegar perquè no m'havia sentit la primera i la segona. I quan no caia, em pega una punya a l'estómago que em vaig tindre que apoyar en la... Entonces se va fer un vecina... Un moment d'aixòs que te quedes sense llum i em vaig apoyar en la taula del sargento. I així va entrar el menut, jo pensava que em mataria a palo, i va dir, deja ja el xiquillo este que lo vas a matar. I me vas traure. N'hi havia un escaló, vaig a baixar i em va posar cara a la paret, igual que feien els mestres. I van agarrar el fuster, li van pillar una palissa, van agarrar el tio Candel, que si no és per Belinxón, ja li va posar una punyada que el va tirar, era un home major, el va tirar a l'altra banda, i Belinxón li deia, venga, levántate, però no el deixava que s'alçara perquè aquell es calmara. I després ve el tio de Vicent Sabuco, que era Pepe Garrote, li dient, que també era del partit, i li van pegar una ensala que als 15 dies encara portava les mans, com era Rubio i això, marcaix ahir els ditoix del grandot, aquell també li va pegar el grandot. I després, estiguent allí pegant-li a Fuster, va Eliseo Galvis, que era menú com jo, i com estava a la porta de Sant Quadrís, s'assoma, i en aquest moment, ix el grandot i li pega un hòstio, i en seguida el deixa tambalejant, així una mena, quasi el tira. Però diu, escolta, si me n'ha de pegar una treixina, Vicent, que m'ha posat la banca nova i em va costar 1.000 pessetes i me la farà pols. I ella, calla-se! I jo, que estava assustat, tenia por. En canvi, m'he fet tanta gràcia la serenitat, el temple, la valentia d'un home de l'Horto. Ella ja havia fet la guerra de dir, plantar, dir-li això, però ho va fer perquè tenia la veu entonaeta, ho va fer una gràcia en el valencià ben per l'escolte, i de dir que em vaig somriure, però no estava per riure perquè estava assustat. Perquè això de l'héroe, jo no tinc, jo m'ha assustat. Bueno, se s'emporten tots en un, a Liceu, al Fuster, al tio Candel i al Galvis en un cotxe, un 1500, el primer model de SEA. I a nosaltres, el senyor Lorenzo i a mi, el més vell i el més jove, ens porten... Això s'ho emporta un altre policia, que l'altre, el xofer venia en dos cotxes. Ixe no, el xofer no pegava. I, bueno, ixa nit, no ho sé. I a nosaltres ens porta en el cotxe de l'època del Capone, d'aixòs de les rodes que tenen ratllo, igual que tenia Pasqual Poveda, un cotxe d'aixòs de l'any 30, ens porten en el cotxe, i sé que era marrón. I nosaltres anàvem darrere sols, el senyor Lorenzo i jo. I ells anaven el menut i el grandot davant. I quan arribem de Carleta al Ginet, en aquella època ja serien les 4 o les 4 i mitja, però tota la nit pegant a totes de Castelló, van passar des de la 1 o les 2 pegant palo, i quan arribem allí que no passava un camió, entonces, li diu un o l'altre, no me'n recordo d'aquí, perquè no em vaig donar compte. Li diu, ¿qué hacemos? ¿Los bajamos? Però jo això no ho vaig sentir. I seguida, com anem darrere, el senyor Lorenzo diu, Antoñico, perquè a mi m'han dit, diu, si nos hacen bajar, no le des l'espalda, així en espai, no le des l'espalda al cotxe. I jo no ho entenia. Què dir? Que no le des l'espalda, que nos den aquí, que mos peguen així davant, que nos peguen aquí delante. Però què mos va? Les bales, els tirs, o no se marre? Què? No em vaig pixar perquè no tenia pixera, hòstia. Així d'allí em vaig assustar, hòstia, tenia 18 anys, tenia tot. No vaig plorar, però estava assustat. Perquè entonces existia la llei de fuga, te deixaven anar i després te pegaven dos tirs per darrere. I no ho dic que no, diu, perquè gràcies a que aquella nit que no la van aplicar, vos puc contar això. Mos va endur a València, mos la comissaria aquesta nova que havíem fet, mos tanquen en la celda, que era tot de formigó, sense mante, sense res, mal menjats, tots per terra, n'hi havien de Sueca, n'hi havien de Sagunt, n'hi havien allí tots en una muntona,
i nosaltres assustats no ens fiaven perquè pensaven que no podien parlar. I dic, com estàs? I s'espugen a Travolta al senyor Lorenzo i a Fallos a pegar, perquè el senyor Lorenzo era, el pujaven perquè era la tercera volta, per reincident, i a Fallos perquè era el jefe. La propaganda que havien dut, perquè van seguir de València al que el Correu, i el Correu va dur la propaganda a Cal Sastre fent-se passar com a representant. Però el Sastre no era, no sabia res, era un... I a pegar-los a Travolta. I ens ja van a baixar i van dir, che, la propaganda la tenia jo perquè era el responsable d'Agipro, perquè tenia una moto que és el que anava a càrcel, a suma càrcel, a la Pobla a repartir-la. I van dir, che, entrega tots els monobres que tingui, tot el que tingués, que a estos, hasta que no és que diu que van a pegar-lo. I entonces vaig enviar a casa, a la casa d'Ubero, a l'habitació de ma abuela, la Beata, que baix del matalap havia deixat jo tota la propaganda. Quan ells van veure la casa, que allí tot, allí no van escarbar. I per això, després, em van aplicar la condena. Perquè el meu amic Adrián, els que no tenien responsables de política, es van tindre 60 o 70 o 80 dies i després es van dur a Madrid i es van soltar. Però a nosaltres, al senyor Lorenzo, a Fallos, a Fuster i a mi, que tenien responsabilitat, són els que ens condenen a 3 anys.